Per segon any consecutiu, l'Espolit ens reunim amb les candidates a Falleres Majors de la Ciutat 2018. Aquesta setmana és la decisiva per a que el somni que tenen ambdues falleres es puga fer realitat. Jo soc Azahara Colomer Niclaus, tinc 32 anys i soc fallera de la Falla Plaça del Sí des que vaig néixer. Soc mestra d'educació primària i treballo a l'escola pública des de fa 10 anys. I estic casada amb Toni Santiago, que també és faller de la Falla Plaça del Sí, i vivim a Xenxi. A veure què m'agrada, a part de la falla, per supost. M'agrada molt llegir, escriure sobretot en vers, també. Fer esport, eixir a córrer, la platja, també m'encanta. I estar amb les amigues, suposo que com a tots. Em diuen Deyanira Calado Faus, tinc 32 anys i soc mestra d'infantil. Ara mateix tinc una empresa d'activitats extraescolars, treballem en diverses escoles i res, les meves aficions són la música, soc músic des que tinc 3 anys, vaig començar en solfeig, als 8 tinc instrument, també ballo les danses, ara no faig el Gadinera perquè les 3 finals no faig el Gadinera, soc la mestra de l'escola de Cireis del Gadins i m'encanten els animals. En Cama Abuela tinc 2 gossos i a 6 en piso tinc una gata. Molt bé. I bueno, ara la pregunta del millor que segur que molta gent te fa, per què has decidit presentar-te a Fallera Major de la Ciutat? Pues el que em va fer decidir-me del tot va ser que el Juan Luis queda de president. L'any passat. Bueno, la pregunta que tots te fan, per què te presentes a Fallera Major del poble? Pues, com sabeu, és la segona volta que me presente, perquè l'any passat no vaig ser elegida i enguany, després de pensar molt, hem decidit seguir avant. És un somni que estem perseguint des de 2013, que va ser quan vaig ser cor d'honor de la Fallera Major de la Ciutat, ahir va començar tot. Com t'he dit, l'any passat vam presentar la candidatura, no va poder ser, i enguany la tornem a presentar per a veure si podem aconseguir el somni que tenim. No sols és meu, sinó que és de Toni, també dels meus pares, i en un principi no volia, perquè se passa mal i és molt de desil·lusió, però després hem estat ahí i hem considerat que sí, que val la pena arriesgar-se i seguir lluitant per aconseguir-lo. El que me va fer decidir-me definitivament de presentar-me a Fallera Major va ser que Juan Luis era de president. Perquè jo havia sigut cort i ho havia viscut, el representar al poble, però que isquera Juan Luis va ser, vull ser en ell. Jo soc fallera des que vaig néixer i sempre he estat molt involucrada en la festa perquè mon pare és fundador de la falla, forma part de la Junta Executiva des que se va fundar, o sigui, l'any que ve que és el 40 aniversari, ell se les da també de celebració perquè és l'únic que queda fundador en la Junta. I aleshores, igual que tu saps que ens hem criat en la falla, en el casal, i la gent de la falla és com la nostra família. Poquet a poquet vaig anar creixent i ja en 2012 vaig ser fallera major de la meva falla, vaig viure un any molt bonic i l'any 2013, que és el següent, que formen part de l'acord també. Després, sempre he estat molt involucrada i col·laborant en tot el que puc. En què col·labore? En el que més m'agrada que és escriure, col·laboro escrivint alguns versets, la crítica dels monuments, tant infantil com major, també corregint i revisant els escrits que fan en la falla, els teatrets, els guions, etc. I què més? També en la part manual també, que a mi m'agrada molt les manualitats, formem part d'un grup de gent que estem en la falla, de jovens que col·laborem fent decorats, decoració dels 2 monuments, disfresses, carrosses, tot el que fa falta. I estem a tope en el casal, vivim la festa molt intensament. També m'he casat amb Toni, que al principi no era molt fallero, però ara forma part també de la Junta Executiva de la falla i enguany passa a formar part de la Junta Local Fallera. O sigui que encara que m'he casat i canviat de casa, seguís igual d'involucrada que sempre. Soc fallera en el Xemesí des de fa va fer 5 exercicis que soc fallera. Però jo soc fallera des de xicoteta perquè jo soc d'un poble, Costa de Gandia, i a l'any o any i mig me van apuntar a les falles perquè mon tio era fundador d'una falla d'allí. Vaig ser fallera fins que tindria 13 o 14 anys i després ja, perquè els meus pares van separar i tal, vaig deixar de ser fallera, però seguia participant de les festes del meu poble, perquè allí no n'hi ha falles, però sí que són les festes de la Mare de Déu, i he sigut reina en el 2001, el 2007, i reina del foc en el 2014, 2015 i 2016. Entonces vull dir-te que a Xemesí ha sigut fallera des de fa poquet, molt intens perquè vaig arribar així, vaig ser fallera major,
després Cort, ara em presento candidata a fallera major i bé, la meva falla soc una fallera de junta, perquè estic en la junta. Estic de delegada d'infantils i de festejos i m'implico en tot el que organitza la meva falla. Molt bé. Pues les falles, per a mi, més que una festa, per a mi personalment és una forma de viure, perquè ho tinc de forma tan intensa i tan arrelat a mi, que ma casa és com forma part de casa, sí, de la vida, no sols és el mes de falles. A banda d'això, per a mi és la festa més important que tenim, perquè, com molt bé han dit ja moltes persones, mescla molts aspectes i moltes coses, i per a mi és una forma de viure més que una festa. Després és un sentiment que m'han inculcat des de menuda, és un orgull per a mi ser fallera i formar part de la meva falla, i l'honor i la responsabilitat més gran, o el somni més gran per a mi com a fallera seria ser fallera major de la ciutat. És que és sentiment, vull dir, una fallera té que ser fallera de cor. Vull dir, no fa falta ser fallera de naixement perquè la teva família ha sigut fallera tota la vida, que sou fallera de família però en realitat no directa. I a mi m'encanten les falles i per a mi les falles és el sentiment valencià, vull dir, és representar la teva cultura, la teva tradició. Sí. Sé que un requisit molt important és haver viscut les falles de primera mà i ser conscient del que suposa aquesta festa. Viure-la, sentir-la i ser conscient del que és i per tant actuar en conseqüència d'això. Per a mi no només és un orgull i il·lusió, que sí, per supost, però també és molta responsabilitat. Has de respondre a la banda i al càrrec que dus. I aleshores és responsabilitat i és un repte que has de complir. Aleshores, requisits, a banda de viure la festa i saber de què es tracta, també, què te diria? Tractar a totes les falles per igual, perquè ho són, acudir a tots els actes i donar la mateixa importància, perquè jo penso que també són tots igual d'importants, tindre consideració i tindre en compte sempre a la fallera major i infantil de la ciutat i a les dos cors d'honor, perquè penso que sense cors d'honor seria molt trist i no eres una fallera major sense la teva cor d'honor. I també estar sempre disponible i actuar conseqüentment a el que se te demana. Principalment ha de saber on està, el lloc que representa. I ha de saber representar Algemesí, siga on siga, ja siga en el poble, fora del poble, i representar-lo realment amb orgull. I desitjar que les festes de falles d'Algemesí estiguen en una bona representació. Que sàpiga comportar-se. Sí, correcte. Una bona candidata, jo penso que sóc una bona candidata per això em presento per a fallera major, perquè crec que sóc capaç de portar endavant aquest càrrec i deixar el nom d'Algemesí a l'altura que es mereix. Els requisits, intente fer tot el possible per complir els requisits que jo crec que una fallera major ha de tindre. I fique tot el que està de la meva mà, o ficaria tot el que estiguera de la meva mà per tal de no defraudar a ningú i de complir bé com a fallera major d'Algemesí. Sí, jo crec que sí. A veure, jo la gent des de fora no sé com me veu, però jo penso que sí. I perquè m'encanta anar a qualsevol casal faller o a qualsevol part del poble, relacionar-me amb la gent. Soc simpàtica, m'agrada tindre amics en tots els llocs que vaig i soc oberta, entonces penso que això és un dels requisits que fa que estigues en el teu lloc com a fallera major, que tingues conversació sempre en tot el món i que sàpigues on vas anar en cada moment. Penso que seria un any fantàstic. Sí que és de veres que és difícil de superar l'any que jo vaig tindre de fallera major i de cor d'honor de la ciutat, perquè van ser 2 anys perfectes i meravellosos que vaig veure molt intensament, però com és a lo màxim que jo puc accedir o que puc aconseguir, per a mi seria un any perfecte i inoblidable, suposo. També estic un poc més centrada del que fan en la Junta Local, a l'entrar Toni. Sé que hi ha hagut molta gent nova que ha entrat en Junta Local, des de l'any passat que també ha canviat el president. Sé que tenen moltes iniciatives, que estan fent coses noves, aleshores tot això és positiu. I penso que tot això, més les ganes, la il·lusió, l'orgull i la responsabilitat que tenim, s'ajuntaria tot per a que hagi tot perfecte. Per a mi especial, perquè ara mateix penso que infantils les està presentant la meva Marta.
i Serena ja va ser la meva fallera major infantil, i mira, m'emociono i tot pensar els àlcis, perquè repetir en ella seria el nostre somni, perquè per a mi Marta és la meva xiqueta, i Diana és com la mare, que no tinc quasi HMSI, és la meva família. I serem les dos, poder compartir-ho juntes. Diana, que m'ha inculcat a mi molt les falles també, i Juanvi estar ahí, estrès, no sé, seria ja lo més. Les conec personalment així de tracte a quasi totes, i de vista, així que a totes. Sí que vaig estar, quan jo no vaig ser la Lletja de l'any passat, ja elles vam tenir un poc de contacte, convingueren a animar-me, que no passava res, i a partir d'ahir començàvem a tenir relació en les presentacions sobretot, perquè ens juntàvem, i a les que conec personalment de categoria, perquè que és un acord que està molt unida, que entre elles es veu una unió i un feeling que es porten molt bé. També han acudit als actes quan jo les he vist, les veus disfrutar, les veus que s'ho passen bé totes juntes, i clar, tot això és un factor molt important a l'hora de ser fallera major, perquè encara que tu sigues la fallera major, elles no són un grup i eres tu la que t'has d'unir i has d'acoplar-te a aquest grup que està formant, i penso que és un grup molt bo, que seria un acord meravellós. Enguany anava a tot, perquè Juanvi, jo tenia que anar a totes les presentacions, a actes que els convidaven, que no eren actes de protocol de falles, jo no anava a elles, les conec a totes. Bueno, per exemple, la de Guinovart Sales, la filla va ser cort en mi, la conec. Vull dir, Noelia del Cristo, tenim germanos fallera entre els Moreres del Cristo, entonces a la majoria les conec. Juanvi coneix a mi, la del Terrassa de tota la vida. És que de totes puc dir que les conec, o si no les ha conegut enguany, i sí, de Santa Bàrbara, Juanvi ha sigut també. La cosina germana va ser en mi cort. Nou mercat, força. Valents. Superació. Esforç. El pla? Il·lusió. Festers. Unió. Germanor. Orígens. Competitius. Tradició. Cabanilles, amistat. Col·laboració. Jovenalla. Exigència. Xintes. Arrels. Família. Família. Veïnat. Veterans. Hem tingut altres anys falleres majors de la ciutat que no han sigut filles del XMSI, que no han nascut en el XMSI o que no vivien així. Entonces, moltes persones, a través de les redes socials, digueren, bueno, pues, esta xica que no és filla del XMSI perquè té que ser fallera major del poble, no? Tu què opines sobre aquest tema? Creus que realment hauria de sumar punts en el cas de que existiren uns requisits per a ser fallera major del poble o és una cosa que... Jo com a punts no penso que sigui un requisit per a ser fallera major de la ciutat. Sí que és de veres que cadascú té unes preferències en aquest sentit i en altres també. Hi ha també gent que valora que si eres de la junta de la teva falla o no, o gent que valora si tens ton pare o un tio en junta local i gent que no. Penso que per a mi és indiferent si has nascut en el XMSI o no. Sí que és de veres que la gent que vote ho tindrà en compte, suposo que sí, com moltes altres coses, però no penso que sigui un requisit indispensable per a ser fallera major, ni que hauria de ficar o llevar punts i fet, sinó que s'hauria de valorar la persona i veure si realment representa el XMSI com més esperem o com no. O sigui, com s'espera la gent que va votar-la o com no. Jo no soc filla del XMSI, t'hi puc dir que més al XMSI-nenca que gent que és de del XMSI. Jo soc de Beniarjó, però realment ara me sent el XMSI-nenca. Vull dir, estic íntegra en tota la vida del XMSI en si. M'encanta anar per al XMSI, m'encanta gaudir de les seves festes, de la seva cultura. Estic apuntant les llauraores des del primer dia que vaig arribar ací. Juanvi ni ho sabia, ni li vaig demanar permís, vaig dir m'apuntes sí o sí, perquè el primer dia que vaig veure el que era la festa de la Mare de Déu vaig dir, jo vull participar. Vull participar d'alguna manera. I en la meva falla, quan hi ha gent que balla les llauraores, me van dir, les llauraores, jo ballo danses tota la vida, des que tinc 3 anys, ahí me vaig apuntar. Per exemple, la Mare de Déu, la meva Marta, és molt xeranguera. Quan me la vaig pujar a l'altre de 5 anys d'edat, i damunt, després del que li va passar en Madrid, que va caure, plore, però no saps el que plore. Quan entra la Mare de Déu a l'església, l'any passat la primera vegada que la vaig veure de fora, perquè sempre la veig de dins, vaig plorar, que no sabia aquest sentiment d'on el treia. Vull dir, me sent el XMSI-nenca en tot, estic a dins, soc fallera, per a qualsevol cosa que necessita qualsevol persona vaig i l'ajude, vull dir,
A mi me dona igual que me diguin que soc de fora, perquè és que no me sent de fora, me sent del CBC. Aquest, com bé has dit abans, és el segon any que te presentes consecutiu a candidata de Falla Major del Poble. Entonces pensem que tu, millor que ningú, podries explicar-nos com se viu realment aquest dia de l'elecció. Pues jo l'any passat ese dia estava tranquil·la, abans havia estat molt nerviosa i ese dia estava tranquil·la perquè m'havia fet la idea ja de que no anava a ser elegida. N'hi havia una altra candidata que jo pensava que era la que anava a eixir i evidentment així va ser. Aleshores estava des del cap tranquil·la. També vaig estar quan jo vaig voler, que estava soles, en Toni i els meus pares. I aleshores el moment de la crida de quan, en el meu cas el president, em va cridar per a dir-me jo ja com m'havia fet la idea. Aleshores, pues, res, estava en la família, estava a gust. Després sí que és de veres que vingué la meva acord, l'acord de Maria José Camarasa, de la que vaig formar part el 2013, vingué els meus amics de la Falla, vingué la meva família, vingué gent d'altres comissions també, i se me va omplir així la casa i aleshores em vaig sentir molt arropada, molt estimada i molt recolzada i dins del mal, perquè no sé si tu elegida. Estava contenta perquè realment per a mi el que més val és la gent que tu tens i em vaig sentir molt estimada per la meva gent. Així que el dia el vaig passar tranquil i després la nit no va acabar com esperàvem, però no ho vaig passar mal de veure'm tan volguda i tan recolzada per la meva gent. I això també és el que m'ha animat enguany a fer el passet avant. Claro. Has dit també abans, el teu home és el president de Junta Local i pot ser que siga aquest any el seu últim any perquè el càrrec dura 2 anys. Entonces, això també ha sigut un dels motius pels quals tu t'has presentat a Falla Major del Poble? Sí, perquè jo, per exemple, tinc clar que si no hi és, l'any que ve m'ho torno a presentar. Però si Juan Vino és president, jo no sé si me presentaria, perquè realment vull ser en ell. Me fa molta il·lusió ser en ell. Entonces jo penso que és el segon any, tinc que intentar-ho. Saber presentar qui saber presentar m'haurà presentat igualment. L'Espolí vol agrair a Zahara i a Deyanira el obrir-nos les portes de casa i deixar-nos conèixer-les un poc més. Els desitgem molta sort en aquesta setmana tan decisiva i estem ben segurs que qualsevol de les 2 falleres podran ser una bona fallera major de la ciutat.